Cadascú de nosaltres tenim al nostre interior tants bacteris com estels hi ha a la Via Làctia. La majoria d'aquests bacteris són beneficiosos per a la nostra salut i intervenen modulant el sistema immunitari. Nosaltres, al grup de genòmica microbiana, volem mirar a entendre què fan aquests bacteris i com podem utilitzar-los per millorar les respostes a la vacuna de la sida i fer que els pacients recuperin el seu sistema immunitari i, en definitiva, estiguin més sans i potser en un futur es puguin arribar a curar de la infecció pel VIH.